Aquesta signatura valida l'acord entre Govern Balear i Consell de Mallorca perquè l'executiu autonòmic liquidi a la institució insular el deute contret per les bestretes derivades de la llei de finançament de consells des de l'any 2008. En total, el govern ha reconegut un deute de 124 milions d'euros i n'abonarà 99 d'aquí al 2030. 10 milions seran pagats de manera immediata. I és la primera vegada que se reconeix per part del govern de les Illes Balears que devem 124 milions d'euros en el Consell de Mallorca. D'aquests 124, 25 se cobraren en el 2008, que és l'únic any que se va pagar bestreta en el Consell Insular de Mallorca, sent president en Francesc Antic, i a partir d'aquí li queda per cobrar, per tant, els 98 i pico milions d'euros. Des del Consell de Mallorca han qualificat d'històric aquest acord i han destacat que ha estat fruit de la voluntat política, una prioritat que, segons han afirmat, no podia demorar-se una legislatura més. Aquesta seguretat de que tenim reconegudes les quantitats compromeses pel govern a través de les bestretes entre el 2008 i el 2013 no l'havia tingut el Consell de Mallorca mai. I això és la gran fita històrica. Govern Balear i Consell de Mallorca s'han marcat 10 anys per liquidar el deute, però aquest temps podria reduir-se, segons la presidenta Armengol, en funció de la situació financera i pressupostària de l'executiu autonòmic.